La construcció d'aquesta exposició està basada en imatges que m'interessava posar, sense tindre un recorregut ni del temps ni per temes, sinó senzillament imatges que a mi m'agradava ensenyar. Hi ha una forma de mirar. La idea és la forma de mirar. Amb el carrer com a posta en escena, el carrer com un escenari on jo treballo i faig coses. Són imatges que jo em vaig trobant i que jo vaig construint. Estan fetes des d'un cap d'una persona que li agrada observar i que d'alguna manera intenta crear un llenguatge amb el que ensenya. Està pensada absolutament en una forma d'observar que és la meva.